nou any ha començat al Bioparc amb dos noves vides. En este cas, alades. Aquestes són les cries que van néixer al Bioparc de Pintada Vulturina. Avui anem a fer-li la seva primera revisió veterinària a la clínica. Si tot està bé, que tot estarà bé, les durem a la seva nova casa. Els dos pollets han passat una quarantena aïllats per a créixer i estar forts per la nova vida que els espera. Buen día, Javi. Hombre, Fran, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Vamos a coger ya las gallinas, empezamos con el pesaje. La criança de les vulturines ha sigut tot un repte. La seva mare va posar els ous, però no va tindre cura dels ous. No va incubar, no va fer res, i varen pensar que era molt interessant reproduir-les, varen ficar els ous en la incubadora i les hem tingut així. Quan et fallen les forces i creus que estàs sol. Les atencions han permès el desenvolupament correcte de les cries. Simplement és tenir molt en compte la seva alimentació, que siga equilibrada per a aquesta espècie, i tindre molta cura de la temperatura i de l'espai en el que estan. No estàs sol. Ara ja més crescudes, les dos germanes es poden identificar. Ahora, para colocar el microchip, que es la forma de identificación que utilizamos tanto en aves como en otras especies, lo que hacemos es colocar este pequeño implante en la zona de la espalda, entre las alas. Y ahora utilizamos el lector para comprobar que efectivamente, y ahí tenemos. Les pintades vulturina no es diferencien físicament els mascles de les femelles. Per això, cal agafar mostres de les seues plomes i extraure'n l'ADN. Tiene que ser siempre la pluma arrancada, no vale que sea una pluma que se haya caído, porque si no pierde esa parte de material genético que hace falta para hacer el sexaje. Fins a d'ací unes setmanes no podran saber de quin sexe són, però el que sí que es pot saber ja és el seu estat físic general. Y están perfectas para irse ya a la zona del aviario, de momento en la parte de dentro, pero bueno. Les acompanyem a la nova llar temporal. Les dos cries de pintada vulturina nascudes al Bioparc estan de mudança després d'haver superat la quarantena. Molt bé, xiquetes, ja esteu a casa. Un espai temporal. Estem al box de l'aviari, a l'interior, que hem preparat per a elles, per a que estiguen dins, calentetes, perquè encara que són ja tenen un plomatge semiadultes, no estan preparades per estar a l'exterior i és un lloc de transició des de la quarantena on estan criant-se fins a l'aviari on estaran després. Les ales noves, sense fantasma. Al box no els falta cap detall. Hem preparat el seu espai en plantes, troncs i roques perquè vagin coneguent el seu espai futur com serà. Així que elles poden veure el que és una planta, una roca, trepar per branques, per troncs. I també una part molt important de cara a l'hivern són les bombetes de calor. Tenim dos bombetes de calor acificades i una llum d'ultravioleta per a fer l'energia del sol. Més que res és perquè estiguen confortables així dins. Només amb tu. Tan important com familiaritzar-se amb els elements de l'espai exterior és reconèixer els seus iguals. És Montgomery, un dels mascles d'ací de Bioparc, de pintada vulturina. És l'animal que hem triat per a que faci d'introducció perquè és molt afable amb nosaltres, el cridem, ell entra dins i és una forma de que els pollets vegin un adult de la seva espècie i vagin reconeguent-lo com un dels seus mateixos. He rigut com mai havia. Este tipus d'accions és vital en casos com el d'esta parella de pintades vulturines. Quan tu cries un animal a mà, corres el risc de que no reconega a ell mateix com a espècie i es vincule massa al ser humà. Però si fiquem així a un adult, com és el cas de Montgomery, aconseguim que ells, quan estiguen fora, sàpiguen amb qui juntar-se, perquè es reconeguen en part del grup de la seva mateixa espècie. Després d'una estona, Montgomery se'n torna a l'aviari. Este mascle no serà l'única connexió amb l'exterior. Encara que està a la seva casa ara mateix, quan estiguen preparades passaran a un pati que tenen annex on poden prendre el sol i ell començarà a veure els seus veïns de l'aviari. No poden estar així ara perquè està ocupat amb altres cries. Qui són eixes cries que ocupen l'avantsala de l'aviari ara mateix? Así soy yo. Les cries de pintada vulturina ja estan al nou recinte, més a prop de l'espai exterior on viuran quan estiguen preparades.
encara que és un aviari, no només n'hi ha aus, també tenim mamífers, com és el cas dels damans roquers, que són les cries que ara mateix estan ocupant el pati, que en un futur utilitzaran les cries de pintada vulturina. Que encara estan en procés d'adaptació. Fora els esperen les seues iguals. Són la família de les polles que tenim dins, són molt vistoses perquè tenen un color blau molt potent. I uns hàbits propis. S'assemblen molt a les gallines, tenen un ús molt terrestre de l'espai. Elles solen emprar les roques i la platja, com els ànecs que n'hi ha per ací, i també les espàtules, que estan molt temps en l'aigua. O en les branques, totes juntes. Són molt gregàries, són animals que són de fer família, per això estan totes juntes prenent el sol allà dalt. Les espàtules, companyes de les vulturines, tenen una particularitat. Que és el seu bec, que és pla. El borde del bec és rosa, que té molta sensibilitat. Elles mengen buscant entre el fang animalets, cucs. Un altre a qui li agraden els cucs és un nou vingut a l'aviari. El martí pescador, encara que les pollers de pintada vulturina són les últimes en eixir a l'aviari, ella és la penúltima incorporació de l'aviari, va vindre fa uns mesos i ja està completament adaptat a la vida així, amb els seus companys. El procés ha sigut molt similar al de les cries de vulturina. La seva adaptació ha sigut progressiva perquè també li hem donat un espai per adaptar-se, per a veure l'exterior, encara que no estava fora, reconeixen els veïns, això és molt important amb aus i amb molts animals que tenen que veure on van estar per a saber per on té que anar i aquí té que apropar-se i aquí no. Ens tenim unes altres, no estem soles, ens tenim unes altres com ara les ones. Espàtules, ànecs, damans i les pintades de vulturina adultes són algunes de les espècies amb les quals conviuran molt prompt els dos pollets. Les cries de pintada vulturina són les primeres que van néixer a Bioparc, després de molt esforç humà, i estan a un pas d'eixir a l'exterior al seu aviari definitiu. No hi ha dubte que amb totes les cures que els proporcionen, des d'abans d'eixir de l'ou, estes dos germanes prompte podran alçar el vol cap al nou destí. Viste a somiar. Animalada.